La candidata de Junts per Baix, Dolors Ferrer, ha votat a 11:45 al cèntric Col·legi Electoral de Sant Roc. Ho ha fet per primer cop com a aspirant a l'alcaldia de Valls, liderant un nou projecte que vol donar continuïtat a la proposta capitanejada per Albert Batet els últims 10 anys. Ferrer ha fet una crida a la participació perquè sigui la ciutadania qui decideixi el futur model de ciutat. A tots els vallencs i les vallenques decidiran a les urnes el futur de la ciutat. Jo sí que els animo a que participin d'aquesta jornada electoral i que vinguin a votar fins a les 8 del vespre aquí als col·legis oberts, perquè entre tots hem de decidir cap on anem com a ciutat. Precisament el candidat millor situat per disputar-li l'alcaldia Ferrer en les eleccions municipals més obertes i incertes dels últims anys a Valls, Jordi Cartanyà, ha votat el mateix col·legi que aquesta pocs minuts abans. Acompanyat dels principals pilars de la seva llista, el líder d'Esquerra Compromís per Valls ha fet una crida a tenyir de groc les urnes. Demano a tots els vallencs i vallenques que facin el gran esforç de sortir al carrer, votar i omplir Valls i tenyir Valls de groc i tot Catalunya i Europa de color groc. Perquè els que no ens volen deixar votar vegin que aquí votem i votem groc. Esther Huguet, la candidata de la CUP, que podria ser determinant depenent de l'aritmètica que deixi la jornada electoral, ha votat al Col·legi Jaume Huguet a 11:45. Els cupaires reclamen participació ciutadana més enllà d'aquesta jornada electoral. El que fem és animar a tots els vallencs i vallenques a participar de la decisió de decidir qui volem, no?, que governi el consistori vallenc, i també demanem que no deixin la política en mans només dels 21 regidors i que la participació sigui avui i sigui durant els 4 anys que segueixen. La candidata socialista Rosa Maria Ibarra, per la seva banda, ha arribat al seu col·legi electoral, la residència al Camp, a 11:45 del migdia. Allí ha fet una crida a la votació per guanyar un poble sense intolerància. Ha reclamat després que aquesta nit la seva seu a Valls hagi estat atacada amb pintura groga i purins. Lamentar l'atac que ha sofert la nostra seu amb purins i amb pintura groga, per nosaltres, evidentment, perquè entenem que és una falta de respecte a una opció política, però sobretot pels veïns i veïnes del carrer on està la nostra seu i de l'edifici on està la nostra seu. No? Creiem que això és una falta de respecte molt greu a tots ells. El popular Francesc Caballero, que defensa un regidor al plenari vallenc, ha estat el més matiner. Després de 20 anys exercint, aquest serà l'últim cop que el veterà polític municipal es podrà votar ell mateix. Ja ha anunciat que aquesta és l'última vegada que es presenta com a candidat a l'alcaldia. Nosaltres portem un programa quasi repetitiu al llarg d'aquests 20 anys, perquè moltes coses no s'han fet i, per tant, creiem que Valls té una assignatura pendent, que és agafar el repte de futur i afrontar el futur amb dignitat. A banda dels 5 partits amb representació al consistori, a Valls també es presenten enguany per primer cop Podem i Ciutadans. A la capital del Camp hi ha 17 punts de votació.